ocupants. Ainhoa Matxí ens dona més detalls. Endavant, Ainhoa. Doncs, Simó, aquestes dades d'emancipació han millorat respecte a l'any passat, però no han millorat el suficient. Veritat, Núria? Efectivament, només han pujat les taxes d'emancipació un 0,5%, han passat d'un 15 a un 15,5%, però continuem per baix de la taxa d'emancipació estatal. Entonces, bueno, podem dir que han millorat, però no lo suficient, perquè al final un 0,5 no vol dir res. I en aquest estudi, en aquest informe, hi ha alguna altra dada que us cride l'atenció als joves? Sí, la veritat que sí. Les dades per a poder tant llogar com comprar un habitatge, perquè al final per a poder llogar un habitatge tens que gastar el 91,7% del sou i per a poder comprar-lo tens que destinar 4 sous i mig, només per l'entrada. La cosa es posa complicada per als joves. Sí, la veritat que està prou complicada i crec que tampoc es posen facilitats per part de la societat per a que això millore. I a més és que tenim l'edat d'emancipació més alta de tota Europa. Sí, al final les persones joves, les persones en general se poden emancipar quan deixen de ser joves i això és la veritat una notícia prou trista perquè no podem fer la nostra vida fora de casa dels nostres pares si no deixen de ser joves. Exacte, perquè una persona deixa de ser jove quan supera els 30 anys i just dels 30 a 34 anys és l'edat que ens estem emancipant. Efectivament, això demostra que tal vegada el país no va tan bé com pareix. I quina és la principal preocupació que teniu els joves en general? Pues, al final les preocupacions són aquestes i que també la precarietat laboral fa que no ens puguem emancipar i això genera moltes vegades problemes de salut mental en les persones joves. Doncs, companys, ja ho vegeu, que les preocupacions i sobretot les xifres parlen per elles mateixes, però es tracta de xifres estatals. Per a conèixer les xifres específiques de la Comunitat Valenciana haurem d'esperar al mes de març.